Aquí veiem a Marc Galerm actuant a l'obra Les amistats perillosas, dirigida per Esteve Benús l'any 1998. En aquell moment ja va recollir nombrosos premis per la seva interpretació. Ara ha fet el salt a una gran producció de la mà d'Àngel Llàcer i l'espectacle L'auca del senyor Esteve. Galerm és mestre, però des de ben petita es va enamorar del teatre. Tot i no haver-s'hi dedicat professionalment, sempre ha tingut un peu en els escenaris del teatre amateur. Per mi el teatre és vida. Forma part de mi. Jo crec que les persones que ens dediquem al teatre, o al teatre amateur o al teatre professional, ho vius tan intensament que és una cosa que portes dins de la sang. No sé com explicar-ho, no? Però és una miqueta això. Formar part d'una gran producció com aquesta, assegura Galerm, ha estat tota una experiència. La intensitat dels assajos, que van durar 6 setmanes, afirma que van fer que el grup s'unís i fes molta pinya. Una vivència que la mestra granollerina tornaria a repetir, com diu, sense pensar-s'ho. Jo l'he viscuda molt feliçment, la veritat és que m'ho he passat superbé, he gaudit moltíssim, he gaudit molt quan jo estava assajant, he gaudit molt de veure com assajaven els meus companys. Aquest diumenge serà una data molt especial per a Galerm, ja que representarà aquesta obra de gran magnitud en el teatre de la seva ciutat, el Teatre Auditori de Granollers. Clar, és molt apassionant perquè és la teva ciutat, és la gent que et coneix, és la gent que t'estima, que t'ha vist amb altres muntatges teatrals, però no professionals. I llavors portar l'obra de l'auca aquí, per mi també és molt emocionant, no? Perquè és com fer un regal també a la ciutat de Granollers. Tot i que aquesta aventura acabarà amb el final de la gira, Marc Galerm té clar que continuarà fent teatre amb el seu grup 4x4 i sosté fermament que si apareix una altra gran oportunitat, no la deixarà escapar perquè el teatre sempre formarà part de la seva vida.